Els alumnes de l'Escola de Restauració preparen els ingredients necessaris per fer una sopa bullabesa de Marsella, un plat senzill i familiar cuinat des de fa dècades per les famílies de pescadors i que inclou peixos com rap, congre, escòrpora o escamarlans. És un dels molts plats que tots ells prepararan durant les properes setmanes al curs de Passió per la Cuina, un programa que pretén millorar les habilitats culinàries dels participants i que alhora permet descobrir nous estils de cuina. Els cursos s'imparteixen des del 2006 a l'Escola de Restauració de Santa Coloma i durant tot aquest temps han passat per aquí més de 200 colomencs i colomenques interessats a endinsar-se al món culinari. Són cursos oberts a tothom que l'Ajuntament de la ciutat posa a l'abast de la ciutadania a través de l'àrea de formació oberta de Gram Impuls. Per aquest 2013 les propostes culinàries són ben variades i van des de plats més tradicionals com escudella o callos de bacallà fins a cuina innovadora amb esferificacions de mozzarella amb caviar o plats tailandesos com rotllos thai o broquetes de pollastre satay. Les classes d'aquest primer trimestre de l'any tindran lloc fins al proper 14 de març.